Bona tarda, espectadors d'Aixala. Us donem la benvinguda des del Palau d'Esports Josep Mora d'aquí de Mataró per gaudir d'aquesta novena jornada de Copa Catalunya Femenina. Avui veurem l'Unió Esportiva Mataró, Construtoni i Ponce davant del Promoviatges, Club Bàsquet Femení Cerdanyola. Les locals, que són sisenes a la classificació, amb 8 partits jugats amb 4 victòries i 4 derrotes, tot i destacar que porten 4 partits consecutius guanyant. L'última jornada ho van fer aquí a casa, en aquest mateix pavelló, davant del Joviat, per 66-59. Davant seu tindran les visitants el Cerdanyola, que són 12enes en la classificació, amb 8 partits jugats, 2 guanyats i 6 perduts. L'última jornada van perdre a casa per 47-53 davant del Bàsquet Graf Gramenet. Les visitants van començar amb un 0-4, igual que el Mataró. Tots els equips van començar amb 0-4 la temporada, però després va aconseguir 2 victòries seguides. La primera a casa de l'Almeda, un dels forts d'un equip que acostuma a estar sempre a la part alta, va donar la sorpresa, va guanyar 2 partits consecutius i ara arriba avui aquí amb 2 partits perduts. En imatge veuen el Mataró, que tot seguit anem a repassar la seva alineació. Avui jugaran amb l'1 Laia Obiols, amb el 4 Maria Roges, amb el 5 Judit Ortiz, amb el 6 Meritxell Cuní, amb el 7 Natàlia Casals, amb el 10 Caral Coll, amb l'11 Ariadna Magrinyà, que és la capitana, amb el 13 Gala Luceño, amb el 14 Cíntia Molina, amb el 22 Laida Martínez i amb el 30 Judit Moya. Totes elles entrenats per Daniel Perdiguero. Per part visitant formaran amb el número 1 Carla Pérez, amb el 2 Ana Benedicto, amb el 4 Marina Garcia, amb el 5 Sílvia Diau, amb el 6 Eva Almasque, amb el 7 Lara Fernández, amb el 8 Helena Múrcia, amb el 9 Ana Iglesias, amb el 10 Iona Garcia i amb el 47 Míriam Pallares. Tot a punt ja aquí al pavelló, al Palau d'Esports Josep Mora, surten ja tenim a pista les jugadores del Mataró, ara ho farà també les jugadores del Cerdanyola. Els àrbitres de l'enfrontament seran el principal Juan Carlos Mesías, l'auxiliar Sergio Ferrer. A la càmera tindrem el Jordi Franco i els comentaris un servidor Joan Juncosa. Com veuen, se saluden les jugadores amb els àrbitres i tenim 5 inicials per part del Mataró. Començaran amb Judit Ortiz, Meritxell Cuní, Natàlia Casals, Ariadna Magrinyà i Cíntia Molina. Per part del Cerdanyola ho faran Carla Pérez, Eva Almasque, Lara Fernández, Helena Múrcia i Iona García. Tot a punt de començar. Saltaran les jugadores. Comença el partit. Aquí a Mataró la primera possessió del partit serà pel Cerdanyola. La té Iona. Juga amb Carla Pérez. Al perímetre li fan un 2 contra 1. Segueix Carla encara amb la pilota. Busca una pilota dins molt bona cap a Eva Almasque, que anota 2 punts fàcils. Primers 2 punts pel Cerdanyola. Ja juga el Mataró. Intenta el triple, que no hi va. Intentava el triple Cíntia Molina. I juga el Mataró. Ho fa Ariadna Magrinyà, que busca la penetració. La deixa anar contra taulell. Ha sortit de dins aquesta pilota. Surt ràpid el Cerdanyola. Ho fa Carla Pérez. La recupera molt bé el Mataró. Contraatac ràpid, fàcil, perquè noti Ariadna Magrinyà els 2 primers punts per Mataró. 2-2 en el marcador. Pressiona l'equip local. Surt bé de la pressió el Cerdanyola. Divideix molt bé Carla Pérez. Ha sortit a dins aquesta pilota d'Eva Almasque quan ho tenia tot de cara per anotar, després de la bona assistència de Carla Pérez. Ja juga el Mataró. Ho fa Ariadna Magrinyà, ordenant les seves companyes. Jugada 4. Obre la banda dreta. Tot això fora de la línia de 3. Es mouen les jugadores. Rep Natàlia Casals, que busca la jugada individual. Es frena. Finalment la cedeix a fora. Llença de 3. Triple de Meritxell Cuní. Primer triple del Mataró. 5-2 en el marcador. Ja juga el Cerdanyola. Ho fa Iona García. Cedint cap a Helena Múrcia. Ordena les seves companyes. Segueix votant Helena Múrcia a la banda dreta de l'atac visitant. Ha quedat sola a la línia de 3. No es decideix a llançar. Encara Helena. Busca una pilota interior perquè jugui l'1 contra 1. I bona cistella de Lara Fernández. Aquesta suspensió enrere. 2 punts més pel Cerdanyola. 5-4 en el marcador. De moment bastant encert en aquests primers minuts de partit. Juga Mataró.
Ho fa Meritxell Cuní, cap a dins. Juga Cíntia Molina, que es gira, que llença. Ferro. Surt ràpid al contraatac al Cerdanyola. És Carla Pérez, banda esquerra. Ara bona triangulació, ha quedat sola i anota de 2. Molt bé, Balmasque. 2 punts més per la jugadora del Cerdanyola. 5-6 en el marcador. Ordena les seves companyes, Ariadna Magrinyà, que juga pel Mataró. Ara bona rotació exterior. Aquesta és Judit Ortiz. Surt el bloqueig molt bé Natàlia Casals, que força la primera falta personal del partit. La comet Eva Balmasque. – 5-6 al marcador, de moment, com diem, molt encert. Partit amb ritme. La té Ariadna Magrinyà a la base del Mataró. Busca la penetració, ha quedat sola. Bona entrada, fàcil contra taulell. 2 punts més per la base del Mataró. Juga ràpid ja el Cerdanyola. Llença de 3 Carla Pérez. No. Ferro. Havia quedat sola. Aplaudeix des de la banqueta Pilar Bilbao. Juga ràpid al Mataró. Ara bona pilota interior cap a Cíntia Molina, que buscava l'1 contra 1. La volia obrir a fora cap a Ariadna Magrinyà. Ha posat molt bé la mà Helena Múrcia. Serà pilota de fons pel Mataró. Es mouen les jugadores. Rep Meritxell Cuní. Combina perquè li fa el bloc a Ariadna Magrinyà. Busquen el 2x2. Finalment obre cap a Judit Ortiz. Judit, no saben què fem la pilota, queden 3 segons de possessió. Busca la penetració i la bomba d'Ariadna Magrinyà. 6 punts ja per la jugadora local, la màxima anotadora del seu equip. I 9-6 en el marcador. Ja hi juga el Cerdanyola. És Carla Pérez. Carla Pérez se'n va molt bé, busca la penetració, aro passats, taulell i cistella. Primers 2 punts per la jugadora del Cerdanyola per reduir la diferència només un, 9-8. Juga el Mataró, hi ha bloquejos. Finalment rep Meritxell Cuní. A la línia de 3 juga amb Natàlia Casals i li piten falta personal en atac a Meritxell Cuní, que es queixa. Li han xiulat falta en atac en el bloqueig. Pressiona tot el camp al Mataró. El Cerdanyola troba una sortida fàcil amb Lara Fernández. Li cedeix a Helena Múrcia, que ja ordena jugada. Juga amb Iona Garcia. Busquen a Carla Pérez, que juga des del perímetre. Cedeix a l'esquerra cap a Iona, que prova el triple. De 2. L'àrbitre diu de 2. Finalment són 2 punts. I avantatge pel Cerdanyola. Primers 2 punts per Iona Garcia. Ha quedat sola ara Cíntia Molina de 3. No ha preferit buscar la penetració. Qui sí que ho prova era Judit Ortiz. No hi ha anat el rebot per Carla Pérez. Surt ràpid el Cerdanyola. Helena Múrcia li demana el bloqueig a l'Ara. Encara Helena Múrcia obre la banda dreta cap a Eva. Li dona a Carla, demana dins i finalment rep Lara Fernández. Caure fora cap a Helena Múrcia, que prova el triple. No. Ferro. El rebot llarg que agafa Judit Ortiz. Ja corre ràpid el Mataró. Aquest és Ariadna Magrinyà, que es planta, que llença de 2. Quina bona suspensió. 2 punts més per Ariadna Magrinyà. 11-10. De moment, molt de ritme, molt encert en aquest inici de partit. Ja juga el Cerdanyola. Helena Múrcia cap a Eva Balmasque. Combina amb Carla Pérez, que juga el 2 contra 2. No decideix a fer la passada, encara Carla. Ha quedat sola Eva Balmasque de 3. Triple. Triple d'Eva Balmasque. 11-13 en el marcador, quan portem ja més de la meitat del primer quart jugat. És Cíntia Molina cap a Judit Cuní. Es mouen les seves companyes. Ha quedat sola Ariadna Magrinyà, que juga interior cap a Cíntia Molina, que prova el llançament de 2. Bona cistella. Primers 2 punts per la jugadora local. Jugar ràpid al Cerdanyola. És Helena Múrcia, ordenant les seves companyes. Rep el bloqueig Carla Pérez. Li tornen a posar un bloqueig Eva Balmasque. Juga el pick and roll. Se li escapa, però encara pot dominar la pilota. Ofereix Iona Garcia, interior cap a Eva Balmasque. Aro passat, taulell i cistella. 2 punts més per Eva Balmasque. Segueix aquest continu cistelles d'un equip i de l'altre. Ha quedat sola Ariadna Magrinyà. Ha quedat sola a la final Natàlia Casals de 3. No hi va. El rebot per Helena Múrcia.
Surt ràpid al contraatac, segueix Helena. Cap a Eva Almasque, li torna a Helena Múrcia, coordina les seves companyes, jugada. Rebrà Carla Pérez. Ho fa, li posa el bloqueig Lara. Segueix Carla, que prova llançament de 2, mitja distància, rebot en atac per Lara Fernández i Cistella. Rebot en atac, Cistella a taulell i 2 punts més per les visitants, que se'n van de 4 en el marcador. Ja juga el Mataró. Ho fa Cíntia Molina, cedeix cap a Natàlia Casals, li torna a posar el bloqueig Cíntia Molina, se'n va molt bé cap a dins, la combinació de Natàlia amb Cíntia, finalment és Ariadna Magrinyà, a punt de perdre la pilota, bona defensa del Cerdanyola, queda en un segon de possessió, llançament molt forçat i triple. Triple de Meritxell Cuní, quan s'acabava la possessió, ha hagut de llançar molt forçada, la pilota ha tocat a taulell i ha acabat entrant. 16-17. Ara bona penetració de Carla Fernández, 2 punts més per la jugadora visitant. Bona entrada. De moment estem veient poques defenses i molt encert. 16-19 en el marcador, quan encara queden 2 minuts per jugar d'aquest primer quart. Juga en atac ara estàtic al Mataró, busquen els bloquejos perquè rebi a dins. Meritxell Cuní, finalment jugant fora. Ara rebot interior, molt bé Cíntia Molina, que fa els 2 passos, llenç li ha quedat rebotat contra la part del ferro de la Cistella, surt ràpid al contraatac el Cerdanyola, bona combinació, ha quedat sola Lara Fernández, no es decideix llançar, cedeix cap a Carla Pérez, que finta, que es planta, que llença des de mitja distància, buscant el taulell, no hi ha anat, rebot en atac, segon de Lara Fernández, i tornen a jugar en estàtic, demanen calma des de la banqueta, és Carla Pérez, jugant el 2 contra 2 amb Eva Almasque, que ha quedat sola Lara Fernández, no vol tirar, sí que ho fa Iona Garcia de 3, no, el rebot que el carrega el Cerdanyoles, veurem qui se'l queda, piten lluita els àrbits, i la possessió diu que és pilota per les locals, les noies de Daniel Perdiguero. I els primers canvis al partit. Un minut i mig per acabar aquest primer quart. De moment Mataró 16, Cerdanyola 19. Com diem, molt encert per part dels dos equips. I estem veient poques defenses. Suposem que això no deu agradar massa als entrenadors. Veiem ara mateix com Daniel Perdiguero està alliçonant a les jugadores que ha enviat a la banqueta. I la pilota ja està en joc. La puja a la base Ariadna Magrinyà, que deix cap a Judit Ortiz. Li torna Ariadna Magrinyà a la banda dreta de l'atac, buscant a interior, perquè acaba d'entrar cara al coll, que es gira, que bona jugada individual, però també molt bona la defensa del Cerdanyola, el rebot defensiu per Lara Fernández, que ja li deix cap a Ana Benedicto, que la puja, combina amb Carla Pérez. Carla Pérez, defensada per Gala Luceño, que també ha entrat ara al partit. La demana interior és Ana Iglesias, però la jugada individual, en treu la falta i seran 2 tirs lliures. La protesta Laida Martínez, la primera falta personal. Seran 2 tirs lliures per Ana Iglesias. El primer que va dins. I el segon que no hi va. Per tant, 16-20 en el marcador quan entrem a l'últim minut d'aquest primer quart. Juga ràpid ara al Mataró. És Laida Martínez, que combina interior cap a cara al coll. Ara sí que li ha sortit la jugada individual. Bon detall de qualitat, bons fonaments de pivot per reduir diferències i situar-se només 2 punts per sota. Ja juga en atac al Cerdanyola, és Carla Pérez, li posa el bloqueig Lara Fernández, jugant al pick and roll. Molt bé Carla Pérez, passant-se la pilota per darrere l'esquena, quina gran assistència cap a Lara Fernández. 2 punts més per la pivot visitant. I tornen els 4 punts de diferència. Últim atac ja d'aquest primer quart, si esgoten la possessió, així ho demana des de la banqueta Daniel Perdiguero, i juga al Mataró. És Ariadna Magrinyà, bloqueig perquè se la jugui la base, obre fora cap a Laida, aquesta cap a cara al coll, busca el revers, gira, tira amb l'esquerra, ferro, el rebot és per Lara Fernández i s'acaba el primer quart amb el resultat de Mataró 18, Cerdanyola 22, de moment molt encert com diem, bon partit estem veient de bàsquet, molt ritme, poques faltes, no hi ha hagut temps mort i com diem primer quart, s'arriba amb el final de Mataró 18,
Cerdanyola 22. Les locals, el Mataró, que com a local han jugat 4 partits, n'han guanyat 2 i n'han perdut 2. Van guanyar a l'Hospitalet i el Joviat, com dèiem, a l'última jornada, i van perdre contra l'Almeda i contra el femení Sant Adrià, que són 2 equips de la part alta, un és tercer i l'altre és quart. Per tant, un bon balanç, tot i que els hagués agradat també, suposo, guanyar algun partit més, però 2 victòries, 2 derrotes és un bon balanç, amb una mitjana de 67,25 punts per partit anotats. La seva màxima anotadora és Ariadna Magrinyà, que té una mitjana de 13,5 punts per partit. És la vuitena màxima anotadora de la categoria d'aquesta Copa Catalunya femenina, i també la Caral Coll, que té una mitjana de 10,3 punts per partit, que és la 19a. Per tant, estan dins d'aquest top 20 de màximes anotadores de Copa Catalunya. Per part del Cerdanyola, com a visitants, han jugat 3 partits, van guanyar el camp de l'Almeda, com dèiem, el tercer, una victòria, van donar la sorpresa, i van perdre la pista de l'Hospitalet, i el grup Barna tenen una mitjana de 53,3 punts per partit, de moment avui, superant-la amb escreix en aquest primer quart. La seva màxima anotadora és Carla Pérez, amb 12 punts per partit, que és la 12a màxima anotadora de la categoria. Ja han sortit a pista les jugadores de tots 2 equips per començar aquest segon quart aquí al Palau d'Esports Josep Mora de Mataró. La posarà en joc el Cerdanyola, Sílvia Diao, que cedeix cap a la base, cap a Ana Benedicto, i es juga amb Carla Pérez, que busca l'acció individual. Bona defensa ara de Gala Luceño, se li posa el bloqueig d'Ala Fernández. Hem vist aquesta jugada unes quantes vegades, però és que els hi surt bé. Ara a punt de perdre, finalment ha quedat sola Carla Pérez, busca la penetració, bona defensa ara del Mataró, li han fet fins i tot un 3 contra 1. Surt ràpid l'equip local, és Ariadna Magrinyà, encara Ariadna, 1-2 fa l'entrada, bona assistència, no s'ha entès ara amb Gala Luceño, i surt ràpid el Cerdanyola. És Ana Benedicto, obrint cap a l'Ara Fernández, no es decideix a llançar, li torna a Ana Benedicto, que li juga el pick and roll. Ha quedat sola de 3, no s'ho pensa, llença, ferro, el rebot per Ariadna Magrinyà. Ara bona pressió, i la recupera molt bé l'Ara Fernández, i en treu la falta personal. Molt bé l'Ara Fernández, molt activa en el partit d'avui, amb aquesta feina bruta que es diu, amb rebots en atac, amb posar bons bloquejos, amb bona intensitat defensiva. Aquesta feina indispensable per un equip si vol guanyar. De moment així ho està fent el Cerdanyola. La posa en joc des del fons, busquen interior el moviment, i en treu la falta personal. Molt bé Ana Iglesias, la segona falta personal que treu jugant des del pal baix. Protesta a Caral Coll, la jugadora local. Seran 2 tirs lliures per Ana Iglesias. Abans n'ha convertit un i n'ha fallat un altre. Veurem ara en aquesta ocasió. Falla el primer Ana Iglesias. El Cerdanyola, que té una mitjana del 59,4%. Tampoc anota el segon, però rebot per l'Ara Fernández. Com dèiem avui, una gran feina d'aquesta jugadora. Juga el bloqueig a continuació amb Carla Pérez. Encara Carles frena, llença de 2. No hi va, el rebot el lluita Ana Iglesias. La fa rebotar amb una jugadora del Mataró. Li ha tornat però a rebotar amb ella mateixa. Per tant és pilota local. Pilota per les mares menques. Ara la pressió de Sílvia Diao. Punt de recuperar, se n'en surt bé però Judit Ortiz. Obre cap a Gala Luceño a la banda esquerra. Juga amb l'Aida Martínez, aquesta Mariana Magrinyà, li torna, ha quedat sola, llença de 3, Judit Ortiz, triple. Triple del Mataró per reduir diferències, ja recupera ràpid la pilota l'equip local. I torna a jugar l'atac, la demanava interior, cara al coll, l'ha recuperat molt bé Sílvia Diao, que busca la penetració, coast to coast, quina gran jugada de Sílvia Diao. 2 punts més al Cerdanyola. Ha recuperat ella mateixa la pilota sota la cistella. S'han anat de totes les rivals que li sortien al pas i ha notat fàcil contra taulell. I a jugar al Mataró, és Gala Luceño, rep el bloqueig de l'Aida Martínez, encara Gala, a punt de perdre. Finalment obre cap a Ariadna Magrinyà, li torna a posar el bloqueig l'Aida Martínez, cap a ella va la pilota, la recupera molt bé, en defensa l'ajuda de Sílvia Diao, surt ràpid al contraatac, és Ana Iglesias que busca la penetració, l'acaba perdent molt forçada, li demana calma des de la banqueta Pilar Bilbao, ara el contraatac que intentes al Mataró, ara una mica d'imprecisions entre totes les jugadores de tots dos equips, ara posa calma el Cerdanyola,
i ho fa la base Ana Benedicto. I juga amb Carla Pérez, banda esquerra. Votant Carla Pérez. Combina amb Sílvia Diau, que busca la penetració. 1-2, a taulell, anota. 4 punts consecutius de Sílvia Diau per situar 5 punts per damunt aquest Cerdanyola, que avui està fent un partit molt seriós a la pista del Mataró. Juga l'equip local. Ho fa Judit Ortiz. Es mou per sota la cistella. Gala Luceño no rep. Segueix Judit, que penetra. Obre fora cap a l'Aida Martínez. Bona defensa del Cerdanyola. Bona ara jugada individual. Molt tir, molt forçat, però de l'Aida Martínez. I surt ràpid al contraatac al Cerdanyola. És Ana Benedicto. Es frena. Mira les seves companyes. I juga ja cap a Carla Pérez. Li posarà el bloqueig. No, finalment no Lara Fernández. Prova ella jugada individual. Carla Pérez ara li fan el 2 contra 1. Recupera la pilota al Mataró. Està a punt de perdre. Finalment juga en atac estàtic, la va buscar Ariadna Magrinyà. Li posa el bloqueig Caral Coll. Encara Ariadna. Busca la pilota interior cap a Caral. Bona assistència, bon moviment. Busca el taulell per anotar fàcil Caral Coll. Per reduir la diferència a 3 punts. Però juga ràpid el Cerdanyola. Ara sí que és el bloqueig i continuació de Carla per l'Ara. I 2 punts més pel Cerdanyola. Aquesta connexió avui no falla. Bona assistència de Carla Pérez, bona canasta de Lara Fernández, 2 punts més per l'equip local, 23-28, segueix de moment l'encert en el marcador. Juga Judit Ortiz, es frena a mitja distància, ara l'obre fora cap a l'Aida, ara bona extrapàs cap a Gala Luceño, li queda curt el llançament de 3, era una bona jugada del Mataró, una bona rotació exterior amb extrapàs perquè llancés des de la cantonada sola. En Gala Luceño no ha trobat l'encert en aquesta ocasió. Ara bona penetració d'Ana Benedicto, cedeix cap a Ana Iglesias, que llença des de mitja distància, no hi va. Rebot poderós de cara al coll. Juga ràpid Judit Ortiz, que creua el camp. Li surt el pas a Ana Iglesias, es frena. Cara al coll, finta el llançament de 3, bona acció i bona cistella de cara al coll, que havia xocat amb Ana Iglesias. Demanen falta al públic local assistent aquí al Palau d'Esports Josep Mora. Els àrbitres, els senyors Juan Carlos Mesías i Sergio Ferrer, no han assenyalat res. Quan portem gairebé la meitat ja d'aquest segon quart, veiem més canvis a pista. Ha entrat Marina García per primera vegada en el partit. I ja juga el Cerdanyola, que juga per posar-se, per augmentar la diferència. És Marina García, que busca la penetració, intentava una pilota interior cap a Ana Iglesias. L'ha recuperat molt bé cara al coll, però la bona pressió d'Eva Almasque li permet recuperar la possessió a l'equip local, les noies de Pilar Bilbao, que donen instruccions des de la banqueta. Busca la jugada de fons. Rep la línia de 3, Iona García, bona pilota interior cap a Eva Almasque, extrapàs cap a Ana Iglesias. Quina gran jugada ara del Cerdanyola. Bon extrapàs d'Eva Almasque cap a Ana Iglesias per situar 5 punts amunt al Cerdanyola. Ara el públic que li demana als àrbits una falta. Bona penetració d'Ariadna Magrinyà. Quina gran penetració. Quina qualitat aquesta jugadora. 2 punts més. Quina suspensió. I ara hi ha falta de la mateixa Ariadna Magrinyà. Protesta el públic. Reclamaven una falta que no havia assenyalat abans els àrbitres al Mataró. Veiem com protesta també Meritxell Cuní. I veiem en imatges al temps mort a les jugadores del Promoviatges Club Bàsquet Femení Cerdanyola, amb l'entrenadora Pilar Bilbao donant instruccions a les jugadores, a les seves jugadores, com dèiem abans. El Cerdanyola amb una mitjana de 49,8 punts per partit. Avui ja en porta 30 i encara queda 2 quarts i mig per jugar. La seva màxima anotadora, com dèiem, era Carla Pérez. També és la màxima anotadora de 2 punts. Té una mitjana del 37,68% i també és la 8a millor en tirs lliures, on anota un 80% dels llançaments que llença. És una jugadora que, com hem vist, acapara molts atacs del Cerdanyola, avui combinant molt bé amb la seva pivot, amb Lara Fernández. Lara Fernández, que ha anotat ja 7 punts. Eva Almasque és la màxima anotadora del Cerdanyola amb 9. Per part del Mataró,
tenim amb 10 Ariadna Magrinyà, que com dèiem també és la seva màxima anotadora. Ariadna Magrinyà nota una mitjana de 13,5 punts per partit. És la 8ª millor anotadora de Copa Catalunya, com dèiem. La posarà en joc, doncs, el Cerdanyola. Ho farà Marina Garcia, que ja la va buscar Helena Múrcia, la capitana del Cerdanyola. Busquen Anna Iglesias a la cantonada de Calatsola, prova el llançament de 3, no hi va el rebot, el lluita tots dos equips. Lluitava amb el número 30, Judit Moya, que acaba d'entrar a la pista. I es juga al Mataró, ho fa Ariadna Magrinyà, que encara no ha descansat. 3 punts amunt l'equip visitant. Possessió per empatar si noten un llançament de 3 l'equip local. Juga Judit Cuní, hi ha hagut falta de Marina Garcia, que agafava Ariadna Magrinyà perquè no pogués rebre. Primera falta personal de la jugadora del visitant. La posarà en joc des de fons Ariadna Magrinyà. Rep Meritxell Cuní. Aquesta és Judit Moya, busca el bloqueig Ariadna Magrinyà per rebre, se'n va molt bé, bona assistència cap a cara al coll, li surt de dins la pilota, quan havia quedat sola sota la cistella, ara bona pressió de Gala Luceño, finalment la recupera el Cerdanyola, que surt ràpid, Helena Múrcia, cap a Marina Garcia. Marina Garcia combina amb Eva Almasque, que cedeja fora, cap a Helena Múrcia. Ordena les seves companyes, busca la penetració, ha quedat sola, prova el llançament de 2, li surt la pilota de dins, el rebot en atac, el lluita la pròpia Helena Múrcia, i es acaba fent amb la possessió de la pilota. Bona lluita ara de la jugadora visitant, de la capitana del Cerdanyola. Saca de fons. I hi ha falta personal en atac d'Eva Almasque. Ha assenyalat l'àrbitre del partit. Un dels dos àrbitres del partit. Ja puja la pilota i creu al camp Ariadna Magrinyà, votant amb la seva mà dreta. Encara Ariadna combina amb Meritxell Cuní, aquesta cap a Gala Luceño. Els bloquejos perquè rebi Judit Moya. Encara Judit es frena, no sap què fer amb la pilota. Finalment juga amb cara al coll, finta el llançament de 3, no s'atreveix. Aquesta és Ariadna Magrinyà, busca la penetració. A la cantonada és Gala Luceño, curt. Ha quedat curt el llançament de 3. El rebot però el lluita cara al coll. Bona lluita ara de la jugadora local. Finalment és lluita, possessió pel Mataró. Ara hi ha canvi, se'n va Eva Almasque, que té 2 faltes personal. Torna a pista Lara Fernández, avui una gran Lara Fernández, que estava descansant després del gran partit que està fent avui. Queden 3 minuts 21 segons per arribar a la mitja part. Com veuen, de moment, Unió Esportiva Mataró, Construtoni Ponce 27, Promoviatges Club Bàsquet Femení Cerdanyola 30. I es juga a Mataró. És Judit Moya, el bloqueig perquè rebi Ariadna Magrinyà, i ho fa, es planta des de mitja distància, llença de 2, ara no hi va, el rebot per Anna Iglesias, i ha jugat ràpid al contraatac al Cerdanyola, és Marina Garcia, defensada molt bé per Ariadna Magrinyà. Finalment és Helena Múrcia, rep el bloqueig Marina Garcia a la banda esquerra, ara el Mataró pujat línies en defensa, es nota, però el Cerdanyola no es posa nerviós, prova la jugada individual Lara Fernández, combina cap a Iona Garcia, aquesta cap a Marina busca la penetració, s'acaba la possessió, llença, no hi va, el rebot pel Mataró, surt ràpid al contraatac. És Marina Natàlia Casals, busca el joc individual, Natàlia combina amb Cíntia Molina, que no s'ho pensa, que llença de 2 punts, els 4 punts per Cíntia Molina, i redueix la diferència només 1 punt, i es juga el Cerdanyola. Marina Garcia, a la banda dreta, la demana al pal baix, Helena Múrcia, que és més alta que Ariadna Magrinyà, combinat amb Anna Iglesias, l'aro passat que no hi va, molt desviat, i es juga al Mataró, és Ariadna Magrinyà, se'n va, banda dreta, combina amb Natàlia Casals, aquesta cap a Cíntia Molina, Meritxell Cuní, perímetre exterior, combina amb Ariadna Magrinyà, votant, busca pilota interior cap a Cíntia Molina, que es gira al revers, busca el taulell, molt complicat el que intentava ara la jugadora, s'enfada l'entrenador Daniel Perdiguero, i es juga el Cerdanyola, és Helena Múrcia, rep Iona Garcia, li posa el bloqueig a Anna Iglesias, continuació, finalment la pilota fora cap a Lara Fernández, ha quedat sola Helena Múrcia, que penetra, assistència interior cap a Anna Iglesias, que sola nota fàcil sota cistella, bona jugada del Cerdanyola,
des de fora cap a dins, buscant la jugadora lliure. Ha notat fàcil Anna Iglesias, ja juga al Mataró. Ho fa Judit Cuní cap a Natàlia Casals, buscant els bloquejos una vegada més perquè rebi Ariana Magrinyà. Ho fa des de dins de la zona, finalment obre fora cap a Meritxell Cuní, finta el llançament, finalment llença. Falta personal de Iona Garcia. Seran 3 tirs lliures per Judit Cuní. Hi ha canvis a la pista, torna Carla Pérez per part del Cerdanyola, també ho fa Judit Ortiz per part local, i 3 tirs lliures per Judit Cuní, per Meritxell Cuní. El primer, que no hi va, li queda curt, Ferro. Un Mataró que té un bon percentatge de tirs lliure, un 71,35%. El segon sí que hi va de Meritxell Cuní. Un punt més pel Mataró, que redueix la diferència a 2, quan queda 1 minut 13 segons per arribar al descans. El tercer, que també hi va. A un punt es tornen a situar les jugadores de Daniel Perdiguero, que ara pressionen tot el camp, però se'n va molt bé de la pressió Helena Múrcia, que es frena a la línia de 3. Es mou molt bona porta enrere de Carla Pérez, però recupera molt bé Cíntia Molina. I possessió del Mataró per situar-se per davant en el marcador. Fa molts minuts que no hi van. Punt de perdre Natàlia Casals, finalment se la queda Cíntia Molina, que li cedeix a Natàlia Casals. Quan ja estem a l'últim minut d'aquesta primera part, és Natàlia Casals, força molt la jugada, els àrbitres no assenyalen res, s'enfada l'entrenador local, ja és Carla Pérez, cap a Iona Garcia, que busca la penetració, ha quedat sola, no hi ha ajudes al Mataró, bona canasta de Iona Garcia, aquesta jugada individual, quan hi ha temps mort a la pista. Quan queden 39 segons, veiem en imatge a l'Unió Esportiva Mataró, Constructor i Ponce. Veiem les jugadores de Daniel Perdiguero i ell mateix donant instruccions, està molt i molt enfadat. Veiem des de la nostra posició com s'enfada. Avui un Mataró que, com dèiem, a casa té un bon balanç, amb 2 victòries i 2 derrotes davant de dos equips de la part alta. I com dèiem, avui no s'està notant, però en principi té una de les seves principals armes, és el tir de 3, ja que tenen a Judit Ortiz i Natàlia Casals. Són 7a i 9a, respectivament, millors triplistes de la competició d'aquesta Copa Catalunya femenina de la Lliga. Judit Ortiz anota 1,5 triples per partit i Natàlia Casals 1,6 triples per partit. Avui, de moment, només ha notat un Judit Ortiz. També tenen a Ariana Magrinyà, que és la segona millor amb tirs lliures. Avui encara no n'ha llançat cap, amb un 81,03% d'encert. Com dèiem, el Mataró té una mitjana de 67,25 punts partits anotats com a local i el Cerdanyola una mitjana de 53,3 avui. Si segueixen així, segurament la superaran. Ja la posa en joc el Mataró, quan queden ja els últims 30 segons, hi ha zona per part del Cerdanyola per intentar sorprendre el Mataró perquè no anotin i no es posin per davant o empatin. Bona defensa del Cerdanyola, com dèiem, amb zona, una 3-2. Ara pilota de camp a camp molt arriesgada, l'ha aconseguit salvar, el llançament de 3 taponat. Quin tap d'Anna Iglesias i l'última posició del quart serà pel Cerdanyola, que pot marxar amb avantatge al marcador a la mitja part. La pilota cap a Carla Pérez. Li posa el bloqueig Helena Múrcia, encara Carla Pérez, busca la penetració, 1-2, llença molt forçada, no toca ni aro. Demana falta personal, els àrbitres no assenyalen res, li donen la possessió de la pilota a l'equip visitant, a les jugadores de Pilar Bilbao, que demana temps mort per preparar aquesta última jugada quan queda un segon. En imatge, com veuen l'equip visitant, les vallesenques. Veurem quina jugada dibuixa a la pissarra Pilar Bilbao perquè puguin anotar i marxar amb més de 3 punts d'avantatge en el marcador. Avui donant una mica la sorpresa, podríem dir, aquest Cerdanyola al camp del Mataró. També poden gaudir a Xala en directe aquesta
aplicació per veure el millor esport, tant bàsquet com hoquei herba, com rugby, com handbol. Poden gaudir del millor esport català. També poden gaudir, si vostès ho desitgen, del partit que enfronta el Sant Cugat Negre contra el bàsquet Almeda. Ja surten a pista tots les jugadores de tots els equips. Queda un segon, com diem, per arribar al descans. Veurem quina jugada ha dibuixat Pilar Bilbao. Es mouen les jugadores, buscaven l'Ala Fernández a l'interior, ha posat molt bé la mà en defensa el Mataró. Aplaudeix Pilar Bilbao, aplaudeix també Daniel Perdiguero. Tots els equips se'n van, doncs, cap al túnel de vestidors. S'acaba aquesta primera meitat amb el resultat d'Unió Esportiva Mataró, Constructor Niponce 31, Promo Viatges Club Bàsquet Femení Cerdanyola 34. Tornem tot seguit quan comenci la segona meitat. Fins ara mateix.
Salutacions des del Palau d'Esports Josep Mora de Mataró per gaudir aquí a Xala d'aquesta segona meitat de la jornada 9 de Copa Catalunya Femenina. Aquest partit que estem gaudint avui entre el Mataró i el Cerdanyola. De moment a la mitja part guanyen les visitants per 3 punts de diferència. Mataró 31, Cerdanyola 34. Les jugadores més destacades d'aquesta primera part, per part local, amb 8 de valoració, tenen a Meritxell Cuní amb 8 punts, 2 rebots, amb 2 de 3 amb llançaments de triple, i la màxima anotadora és Ariadna Magrinyà amb 10 punts i 7 de valoració. Per part del Cerdanyola tenim a Lara Fernández amb 22 de valoració a la mitja part, està fent tot un partidàs amb 10 punts, 5 de 5 amb tirs a 2, 8 rebots, 5 amb defensa i 3 en atac, 2 assistències, una pilota recuperada i una falta rebuda. Està fent un autèntic partidàs la jugadora visitant Lara Fernández. Ja ha començat aquesta segona meitat, ho fa atacant el Cerdanyola, tir de 2 punts d'Eva Almasque, que anota 2 punts més. Ara amb 11 punts es situa com a màxima anotadora del partit i també del seu equip. I ja juga el Mataró, és Caral Coll, buscant el pilota interior cap a Meritxell Cuní, que no ho veu clar, torna a jugar fora amb Caral, que li posa el bloqueig a Ariadna Magrinyà, que no es decideix a llançar de 3, busca la penetració, torna a combinar amb Meritxell Cuní, busca la penetració molt forçada, el llançament molt complicat, bona defensa del Cerdanyola, que ja juga ràpid, és Sílvia Diao, que busca ràpid a Lara Fernández, combina amb Carla Pez, que està sola de 3, triple de Carla Pérez, parcial de 0-5 en aquest començament de quart, per situar 8 punts amunt el Cerdanyola. S'enfada l'entrenador local i animen des de la banqueta visitant, i a punt ha estat de recuperar. Si finalment recupera la pilota, aplaudeix l'esforç defensiu de Carla Pérez. Com ha començat aquesta segona meitat, el Cerdanyola, que està fent un partit molt i molt seriós, el Mataró, que s'està veient sorprès pel gran partit que està fent avui l'equip visitant, les noies de Pilar Bilbao. Ara bona porta enrere de Sílvia Diao, es gira, combina amb Eva Almasque, que no s'esperava la pilota. Finalment recupera la possessió el Mataró. És Ariadna Magrinyà a la base, que a la primera meitat ha jugat 14 minuts. Ja juga ordenant les seves companyes a la banda esquerra, aixeca el cap, busca la possessió interior cara al coll, no la guanya. Finalment és el bloqueig i continuació de Meritxell Cuní amb Ariadna Magrinyà, que busca la penetració, molt forçada, bona defensa d'Helena Múrcia. Surt ràpid el Cerdanyola, és Helena Múrcia, es passa la pilota per darrere l'esquena. És Carla Pez, que se'n va molt bé, quin gran primer pas, i 2+1. 2+1. No ha pogut fer res en defensa Laia Obiols, que ha sortit també per primera vegada en el partit. 2 punts més per Carla Pérez, per situar aquests 10 punts de diferència, és la màxima diferència en el marcador. Ara falla, però, el tir lliure. Carla Pérez no pot completar aquest 2+1. Però, com veiem, màxima diferència. La primera meitat, la màxima havia sigut 5 punts d'avantatge per part visitant. Ara la doblen amb aquest parcial de 0-7 des de començat aquest tercer quart. Ha fallat el Mataró i juga el Cerdanyola. És Sílvia Diao cap a Helena Múrcia, que ordena jugada. El bloqueig de Sílvia, que busca la penetració, molt complicat, en treu la falta personal, i seran 2 tirs lliures. Falta de Meritxell Cuní, que protesta els àrbitres, els senyors Juan Carlos Mesías i Sergio Ferrer. Seran, doncs, 2 tirs lliures per Sílvia Diao, per augmentar la màxima diferència a favor del seu equip. Falla el primer tir lliure. En la primera meitat ha fet un 1-4 al Cerdanyola en aquesta segona meitat. De moment 0-3, però el rebot ofensiu un més per Lara Fernández, que, com diem, està completant un partit excepcional. Ara és Helena Múrcia, que li posa el bloqueig a Lara Fernández, que busca la continuació. Ara primer llançament que falla, però el rebot se'l queda Sílvia Diao. La lluita molt bé de Laia Obiols, i la possessió, la fletxa diu que és pilota pel Mataró. 2 minuts i mig d'aquest tercer quart. De moment, el Mataró, que encara no ha aconseguit anotar. El Cerdanyola ha fet un parcial de 0-7 per situar aquest de 10 punts de diferència entre tots dos equips. Ja juga el Mataró, és Ariadna Magrinyà, combina amb Caral Coll. El bloqueig perquè rebi a l'exterior del perímetre Judit Cuní.
Bona defensa d'Helena Múrcia perquè no pugui rebre fàcil Ariadna Magrinyà. Finalment ho aconsegueix. Busca la penetració. Obre la cantonada cap a Judit Ortiz, que no s'ho pensa, que llença de 3, no hi va. El rebot llarg per Helena Múrcia. I a jugar ràpid. És Carla Pérez, banda esquerra, s'atura. Una altra vegada la mateixa jugada. És el bloqueig i continuació de Carla i Lara. Finalment ha quedat sola Sílvia Diau, que busca la penetració. Molt complicat, a punt de fer passos. Els àrbitres no xiulen res. El que fa és anotar una cistella més per estirar amb la diferència 2 punts més, 12 punts de diferència, 31-43. Encara no ha pogut anotar el Mataró. És Judit Cuní. Juga amb Laia Obiols, els bloquejos perquè rebi Judit Ortiz a la cantonada esquerra. Li posa el bloqueig Meritxell Cuní. Segueix Laia Ortiz cap a Laia Obiols. Buscava una pilota interior que va quedar al coll. La recupera Eva Almasque. Finalment acaba fent falta. És la tercera d'Eva Almasque, que haurà d'anar a la banqueta. Entra a pista Ana Iglesias, se'n va a la banqueta Eva Almasque amb 3 faltes personal, felicitada per la seva entrenadora Pilar Bilbao. La posarà en joc Judit Moya, que acaba d'entrar a pista. Judit Moya amb cara al coll, li torna. Finalment juga Mariana Magrinyà, que rep 2 bloquejos. Ariadna Magrinyà, que busca la penetració. No, juga fora amb cara al coll. Finta el llançament de 3. Bona defensa d'Anna Iglesias. Bon moviment i detall tècnic de cara al coll que no aconsegueix però anotar. El rebot per la pròpia Anna Iglesias. Surt ràpid a Cerdanyola. Ha quedat sola Sílvia Diau. Finta el llançament de 3. No llença, penetra, combina amb Anna Iglesias. La recupera molt bé el Mataró. Surt ràpid Natàlia Casals. Votant pel centre de la pista. Combina amb Ariadna Magrinyà. Li torna Natàlia, que li reba el bloc de cara al coll. Encara Natàlia. Des de mitja distància no es decideix a llançar. A la cantonada és Judit Cuní. Torna a combinar Natàlia Coll. A la cantonada un altre cop a esquerra. La possessió és per Natàlia Casals, per tant és per Mataró. Sacarà de fons. Queden 8 segons de possessió. Com diem, el Mataró encara no ha pogut anotar en aquest tercer quart. Veurem si ho aconsegueix en aquesta ocasió. És Meritxell Cuní, interior, pal baix, cap a cara al coll, que es d'esquena a la cistella. Bon moviment, però no toca ni ara el llançament. És pilota pel Cerdanyola. I des de la banqueta, Daniel Perdiguero els hi demana a les seves jugadores que pressionin tota la pista. Quan ja portem quasi la meitat d'aquest tercer quart, de moment se'n segueix, com dèiem, sense anotar el Mataró. Un parcial de 0-9 en aquest tercer quart, favorable a les visitants. Ara la pressió de Natàlia Casals, que li acaben xiulant la falta personal. Hi ha canvis i més canvis. Ara entra a pista per part local Cíntia Molina, també ho fa per part visitant Marina Garcia. La posarà en joc la pròpia Marina Garcia, ja ho fa, cap a Anna Iglesias. Rotació exterior cap a Helena Múrcia perquè talli i rebi Carla Pérez a l'altre costat. Carla Pérez li fan el 2 contra 1 i força la falta personal de Cíntia Molina. Com dèiem, Carla Pérez, la referent en atac d'aquest Cerdanyola, amb l'ajuda de l'Ala Fernández. Un altre cop la mateixa jugada perquè quedi sola i llenci de 3. Carla Pérez, triple. Ja en porta 2 en aquesta segona meitat per situar la màxima diferència a 15 punts. Quin parcial de moment en aquest tercer quart, de 0-12 en el marcador, favorable a les visitants, que encara apreten en defensa. Ha quedat sola però la cantonada, el llançament de 3 del Mataró, que no hi va, de Judit Moya. Rebot per Helena Múrcia, que ja creu el camp, i busquen, com no, a Carla Pérez. Ara es mouen les seves companyes, rep Marina Garcia, li col·loca el bloqueig l'Ala Fernández, continua, no pot rebre la pilota. Finalment és Anna Iglesias a la cantonada dreta, fins al llançament, una pilota cap a Helena Múrcia. Intentava una passada molt complicada. Sota l'aro la demanava l'Ala Fernández. Queden 5 segons de possessió. Ordena jugada 6 des de la banqueta Pilar Bilbao, veurem quina jugada és. Rep l'Ara Fernández, que llença des de la línia de llançament, des de tir lliure. No ha entrat en aquesta ocasió, rebot per Cíntia Molina, que no s'entén amb la seva companya, i la recupera Carla Pérez, es frena i troba la falta personal. I seran 2 tirs lliures perquè el Mataró ja està en bonus. Hi ha temps mort demanat
aquí al Palau d'Esports Josep Mora. Entenem que l'ha demanat l'entrenador local Daniel Perdiguero per intentar capgirar aquest parcial en contra de 0-12 en aquest tercer quart. Com dèiem, encara no he aconseguit anotar. Ja portem 5 minuts i mig jugats i encara no he aconseguit cap punt. Veurem, com veieu en imatges, veuen les jugadores del Mataró i el seu entrenador donant instruccions per capgirar aquest parcial en contra. I com dèiem, en la primera part també poden seguir, si volen, si vostès ho volen, d'un altre partit d'aquest de Copa Catalunya femenina d'aquesta jornada 9. Interessantíssima Copa Catalunya entre el Sant Cugat i el bàsquet Almeda. Com dèiem, Eixala. Els hi ofereix el millor bàsquet. Aquí a pista ja en joc Carla Pérez dels llançaments de tir lliure. En aquesta ocasió sí que anota i situa un punt més amunt la diferència en el marcador. El segon, que tampoc hi va. I ja juga el Mataró. És Ariadna Magrinyà, ha quedat sola el llançament de 3. Buscava una pelota interior molt complicada per Cíntia Molina. El refús el queda Natàlia Casals, que llença de mitja distància, que no hi va. El rebot del Cerdanyola, que ja juga ràpid. Ara la perd la Fernández, la recupera Judit Cuní, que busca la pelota cap a Cíntia Molina, es frena, on li fan un 2 contra 1, finalment obre cap a Ariadna Magrinyà, que llença de 3 des de la cantonada, no, curt, el rebot d'Anna Iglesias, i ja demana calma Helena Múrcia, que juga cap a Carla Pérez, i torna Helena Múrcia, la capitana d'aquest Cerdanyola. Ja juga Carla Pérez, ara defensada per Judit Moya, la pressiona, no la deixa respirar, se'n va molt bé Carla Pérez, una gran assistència cap a Anna Iglesias. Estan jugant molt i molt bé l'equip, les jugadores de Pilar Bilbao. 2 punts més pel Cerdanyola, 31-49, aquest més 18 en el marcador. Juga el Mataró, és Natàlia Casals, rep a la línia de tir lliure Judit Cuní, no s'ho pensa, llença, no hi va el rebot en atac per Cíntia Molina, que juga amb Ariadna Magrinyà, li posa el bloqueig Cíntia Molina, hi ha falta d'Helena Múrcia, que la reconeix, se li havia escapat en aquesta ocasió Ariadna Magrinyà, l'ha hagut de frenar amb falta i se'n va a la banqueta Helena Múrcia per entrar a pista Ana Benedicto. Ja juga el Mataró, ho fa Cíntia Molina, al pal baix, defensada per l'Ala Fernández, rep el 2 contra 1, obre fora cap a Natàlia Casals, que llença de 3, triple. Triple del Mataró per estrenar-se en el marcador en aquest tercer quart. Li ha costat gairebé 8 minuts, gairebé 7 minuts a notar. Finalment ho ha aconseguit, ho ha fet de 3, ho ha fet Natàlia Casals per reduir la diferència a 15 punts. Ara és Marina Garcia cap a Lara Fernández, aquesta cap a Carla, i li posarà el bloqueig Lara. Finalment no agafa el bloqueig, se'n va cap a la banda esquerra, força la penetració i en treu una nova falta personal. I seran, com dèiem, 2 tirs lliures perquè el Mataró està en bonus. En l'anterior ocasió n'ha encertat un i n'ha fallat un. Veurem ara quina sort té Carla Pérez, el primer dins, que en aquesta segona meitat ha notat més punts que en la segona. L'anul·la l'àrbit en aquest segon llançament perquè diu que ha trepitjat la línia de personal. Per tant, n'encerta un només dels dos i situa aquest 34-50 en el marcador. Quan queden 2 minuts 37 segons per arribar al descans, per arribar al final del tercer quart, perdoneu. Juga Ariadna Magrinyà, combina amb Judit Moya, defensada per Carla Pérez. Aquesta en cedeix cap a Natàlia Casals, busca la penetració molt forçada. Quina gran jugada de Natàlia Casals. 5 punts d'aquest tercer quart del Mataró són de Natàlia Casals.
I ara recupera el Mataró la pilota, intentava la jugada molt forçada d'Ariadna Magrinyà, que mira els àrbitres i no xiulen res. 36-50, 14 punts amunt les vallesanes. Juga Carla Pérez, se'n va molt bé, intentava combinar amb Ana Iglesias, no se l'ha entès, però la recupera Ana Benedicto. A l'interior Lara Fernández, ara s'equivoca Lara Fernández, i surt ràpid a Mataró, és Natàlia Casals, encara Natàlia Casals, combina amb Cíntia Molina, bon balanç defensiu del Cerdanyola, quina gran assistència ara, però, de Cíntia cap a Natàlia, que en treu la falta personal de Carla Pérez. Seran 2 tirs lliures per Natàlia Casals, ara se'n va a la banqueta Carla Pérez, aplaudida pels aficionats que s'han desplaçat fins aquí des de Cerdanyola a Mataró, i entra a pista Iona Garcia. Seran 2 tirs lliures per Natàlia Casals, de moment l'única anotadora d'aquest tercer quart per part local. Natàlia Casals, el primer llançament dins. 6 punts en aquest quart pel Mataró, 6 punts de Natàlia Casals. El segon llançament des de la línia de personal, que li queda curt, però el rebot en atac és per per Meritxell Cuní, que busca a Ariadna Magrinyà, votant a la cantonada dreta. Bona defensa de Marina Garcia. Ara bona pilota interior cap a Cíntia Molina, que en treu la falta personal de Lara Fernández. En aquesta segona meitat estan veient més faltes, però un partit que està passant molt ràpid, amb poques intervencions, i això és ben estrany en un partit de bàsquet on sempre es para molt més el joc. És Meritxell Cuní a la línia de 3, combina amb Natàlia Casals, el bloqueig perquè rebi Ariadna Magrinyà, que llença de 3, no té encert avui en aquesta segona meitat del Mataró. Com dèiem, 6 punts, i els 6 punts anotats per Natàlia Casals. Ara juga el Cerdanyola, és Ana Benedicto, finalment rep Iona Garcia, que troba la falta personal de Natàlia Casals, que protesta. Seran 2 tirs lliures. És la tercera de Natàlia Casals, que protesta, i seran 2 tirs lliures per Ana Benedicto. Veurem el primer. Cap dins. Primer punt per la jugadora del Cerdanyola. I 37-51. Veurem el segon. També cap dins. 2-2. Ana Benedicto. I Mataró 37. Cerdanyola 52, ja hi juga el Mataró, ho fa Ariadna Magrinyà, la base, li posa el bloqueig Cíntia Molina, encara Ariadna, segueix Ariadna, més d'Ariadna, cap a Judit Moya, bona rotació exterior, a la cantonada és Meritxell Cuní, la mà interior, Cíntia Molina, no rep, ha quedat sola Natàlia Casals de 3, no, curt, el rebot llarg per l'Ara Fernández, però la perd, recupera Natàlia Casals, que anota 2 punts més per Natàlia Casals, i situa el 39-52, ara pressiona tot el camp al Mataró, passa bé la pressió al Cerdanyola, ho fa molt bé Marina Garcia, que combina amb Iona Garcia, li torna Marina, ara bona defensa de Judit Moya, veurem qui es queda aquesta pilota, finalment és fons favorable al Cerdanyola. I ja hem entrat ja a l'últim minut d'aquest tercer quart, queden tan sols 29 segons. El Mataró, que ha aconseguit trencar el parcial que havia començat el Cerdanyola de 0-12 favorable als visitants, però com diu, en aquest tercer quart només ha aconseguit anotar per part local Natàlia Casals. Però qui juga ara és el Cerdanyola, és Iona Garcia, el bloqueig perquè rebi Ana Benedicto, que finta, busca la penetració, ara bona ajuda defensiva de Cíntia Molina, surt ràpid al Mataró, és Ariadna Magrinyà, és un 2 contra 2, Ariadna Magrinyà es frena, no ho ha vist clar, i cedeix cap a Cíntia Molina, que juga d'esquena a la cistella, busca el llançament i anota. 2 punts més pel Mataró, queden 2 segons, 1 segon, no se li acaba la possessió al Mataró, juga Ana Iglesias, no hi va, el rebot pel Mataró. S'acaba el tercer quart. Mataró 41, Cerdanyola 52. Final d'aquest tercer quart. Ha aconseguit anotar només 10 punts en aquest quart al Mataró, 8 fets per part de Natàlia Casals i 2 per part de Cíntia Molina, i un Cerdanyola doncs, que ha anotat 18 punts en aquest tercer quart. Per tant, quart favorable al Cerdanyola, que ha arribat a tenir una màxima de diferència, si no vaig errat, de 18 punts. Ara mateix
és de 11 punts. Veiem tots dos equips atentes a les instruccions dels entrenadors i tot a punt per viure, per gaudir aquí a Xala d'aquesta Copa Catalunya Femenina, d'aquesta jornada 9. Un gran partit de bàsquet que estem veient avui entre el Mataró, 6è classificat, i el Cerdanyola, 12è classificat. Això vol dir que cap partit és fàcil, que no es pot donar cap partit per guanyat. I veurem què acaba passant. Tot pot passar en bàsquet, com bé saben. Però quan queden només 10 minuts per acabar aquest partit, guanya d'11 punts l'equip visitant, que a més tindrà possessió. Començarà el quart atacant. Ja ordena jugada Ana Benedicto, que juga amb Iona García. Iona García, qui rep és Carla Pérez. Carla Pérez des del centre de la pista. Juga amb Ana Benedicto, no es deixés llançar. I posa el bloqueig l'Ara Fernández. Ara bon 2 contra 1, segueix molt bé Ana Benedicto, que s'ha anat molt bé de la pressió. Finalment l'acaba perdent i surt ràpid a contraatac a Mataró. Ariadna Magrinyà. Bona jugada d'Ariadna Magrinyà, però la pilota li fa la corbata. Ha fet una volta sencera a l'anella i no ha entrat a l'aro. Ja juga el Cerdanyola, és Carla Pérez. El bloqueig de l'Ara Fernández. Aquesta jugada l'hem vist una i altra vegada en aquest partit. El triple de Carla Pérez, no hi va, el rebot el lluita el Cerdanyola, finalment se'l queda Natàlia Casals. És un 2 contra 1, Natàlia Casals. Bona defensa d'Ana Benedicto, molt ben frenat aquest contraatac per part del Cerdanyola. Ja juga Ariadna Magrinyà al centre del perímetre. Li posa el bloqueig Meritxell Cuní, segueix Ariadna, finalment juga amb Cíntia Molina, que llença de 3, no hi va, el rebot, el lluita Meritxell Cuní, se'l queda Meritxell Cuní, però no nota. Ha tocat contra la part baixa del taulell. I ara posa calma Carla Pérez per part del Cerdanyola. Ja han passat aquest primer minut d'aquest últim quart, de moment sense notar cap dels dos equips. És Carla Pérez, combina amb Iona García. Iona García li posa el bloqueig un més l'Ara Fernández. Finalment és Ana Benedicto, cantó esquerra. Ara bona rotació exterior. I un altre cop pick and roll de Carla amb l'Ara. Ara finalment se la juga Carla des de mitja distància, no hi va. El rebot i surt ràpid al Mataró, que té pressa, que vol remuntar. És Ariadna Magrinyà, que juga el 2x2 ara amb Cíntia Molina. Encara Ariadna encara amb la pilota. Ara bona assistència interior cap a Cíntia Molina. L'ajuda de Carla Pérez, que comet la falta. Seran 2 tirs lliures per Cíntia Molina. Segona falta personal de Carla Pérez. I hi ha canvis al partit. Se'n va a la banqueta per part visitant Ana Benedicto. Ha entrat Helena Múrcia, la capitana. També hi ha hagut canvis per part local. Ha entrat Laida Martínez. S'ha anat Meritxell Cuní. Seran 2 tirs lliures per Cíntia Molina. El primer no. L'animen des de la grada d'aquest Palau d'Esports Josep Mora, que presenta una bona entrada a aquest fred pavelló d'aquí de la ciutat de Mataró. El segon de Cíntia Molina amb suspens, toca una part de l'aro, toca l'altra part, finalment que tampoc hi va, i segueix el 41-52 en el marcador, quan ja portem 2 minuts jugats aquest últim quart. És Carla Pérez, cantó esquerre de l'atac. Encara Carla, finalment una pilota cap a ningú, no s'han entès ara les jugadores del Cerdanyola. Aplaudeix des de la banqueta Pilar Bilbao. Ja juga Mataró, ho fa a la seva base, Ariadna Magrinyà, votant amb la mà dreta. Li deixen per tirar, no ho fa. Finta, finalment juga amb Laida Martínez. Canvia de costat cap a Natàlia Casals. Entra molt bé, es llença, es frena, llença amb una mà, una mena de bomba, que acaba entrant i arriba als 10 punts Natàlia Casals. Per reduir la diferència, menys de 10 punts. Aquesta barrera psicològica dels 10 punts. Ara ha quedat sola Carla Pérez des de cantonada de 3. Triple. Triple de Carla Pérez, que surt al rescat del seu equip quan més la necessitava. I 43-55 tornen els 12 punts de diferència. Ara bona penetració d'Ariadna Magrinyà, que feia molt de temps que no notava. I pressiona el Mataró, tota la pista. Surt molt bé, però el Cerdanyola amb passes. Aquesta sortida de pressió és Carla Pérez. Cap a Iona García, està sola de 3. No, el rebot en atac per l'Ara Fernández. Tot i que la lluita de Judit Ortiz li permet recuperar
la possessió de la pilota. Mataró 45, Cerdanyola 55. Queden 7 minuts per acabar aquest partit, aquest de la jornada 9 de Copa Catalunya Femenina, que poden gaudir en directe a Xala. És Ariadna Magrinyà, que busca la jugada individual, cap a l'Aida Martínez, cantonada dreta, combina Natàlia Casals, que busca la penetració, es frena, es gira, bona defensa, combina amb Judit Ortiz, que busca l'entrada molt forçada, però anota tocant a taulell. 2 punts més pel Mataró, que torna a reduir la diferència a 8 punts. Ara aplaudeix el públic i apreta el públic assistent aquí al Palau d'Esports Josep Mora. Juga el Cerdanyola, Helena Múrcia. Hi ha zona del Mataró, 1-2-3. Veurem com ataca aquesta zona el Cerdanyola. De moment en passes és Carla Pérez, que penetra, que quedat sola Eva Almasque, que llença, que no hi va el rebot en atac per Lara Fernández, que juga un altre cop amb Helena Múrcia. Eva Almasque, li torna Helena Múrcia, que llença de 3, no. El rebot per Lara Fernández, per aquí si no. Quin gran partit aquesta jugadora. Torna a jugar el Cerdanyola, Helena Múrcia, cap a Lara Fernández. Ha quedat de Carla Pérez de 3, no hi va, el rebot un més a aquest però és per Eva Almasque, i torna a jugar el Cerdanyola. És Helena Múrcia, busca la penetració pel centre de la pista. L'ha tocat Cíntia Molina, per tant és possessió de fons pel Cerdanyola. De moment aquesta zona que planteja l'entrenador local, Daniel Perdiguero. De moment el Cerdanyola, que no ha aconseguit anotar, però ha aconseguit agafar 3 rebots en atacs, però només ha llançat gairebé de 3 tots els atacs des d'aquella zona. I torna a fer Sílvia Diao i torna a fallar. No han aconseguit atacar bé aquesta zona l'equip visitant, bona defensa de l'equip local. I juga precisament Natàlia Casals, interior, Cíntia Molina, defensada per Eva Almasque. Segueix Cíntia, es gira, reversa i troba la falta personal d'Eva Almasque, que és la seva 4ª personal. Ben forçada per Cíntia Molina, que anirà a la línia de personal, i se'n torna a la banqueta Eva Almasque, felicitada per les seves companyes. Entra a pista Anna Iglesias i llançarà 2 tirs lliures Cíntia Molina. Abans n'ha fallat 2. Veurem ara si aconsegueix anotar el primer, que sí, que va cap dins. El segon de Cíntia Molina, que també va cap dins. D'aquesta ocasió sí que anota tots 2 tirs lliures i aconsegueix reduir la diferència a només 6 punts. És Sílvia Diao, cap a Carla Pérez, cap a Helena Múrcia, segueix la zona. Helena Múrcia combina a l'altra banda, Sílvia Diao, es mou Carla Pérez, és qui rep, al centre de la pista, segueix Carla Pérez, que llença de 2, no hi va, el rebot llarg, se'l queda Judit Ortiz, que surt ràpid a contraatac, encara Judit, segueix Judit, cap a Ariadna Marguinyà, que finta llançament de 3, busca la penetració, combina amb l'Aida Martínez, bona defensa ara del Cerdanyola, se la queda Cíntia Molina. Encara Cíntia des de la línia de personal, ara acaba perdent la pilota, recupera Carla Pérez i es frena, demana calma Carla Pérez, li posa el bloqueig Lara Fernández, encara Carla, cap a Helena Múrcia, aquesta cap a Sílvia Diao, cap a Anna Iglesias, a la línia de fons pràcticament, combina amb Lara Fernández cap a Helena Múrcia, a la cantonada està Anna Iglesias, que prova llançament de 3, no tocant ni aro, i ara juga el Mataró, és Judit Ortiz, cap a Ariadna Magrinyà, la demana interior, Cíntia Molina, que rep falta personal en atac. Perdó, que comet falta personal en atac. La protesta se'n va protestant a l'àrbitre. I temps mort demanat per Pilar Bilbao per a veure com ataca aquesta zona que li ha plantejat Daniel Perdiguero per intentar remuntar el partit. Quan queden 4 minuts, 34 segons per acabar el partit. Mataró 49, Cerdanyola 55. En imatge veuen a Daniel Perdiguero i les seves jugadores, veuen a l'equip local, el Mataró. I ara podran veure el Cerdanyola, el Promoviatges Club Bàsquet Femení Cerdanyola, a Pilar Bilbao i a les seves jugadores, que de moment estan donant la sorpresa, guanyant a la pista del Mataró. Però com dèiem, aquesta Copa Catalunya que poden gaudir aquí a Xala és una competició molt i molt igualada i tothom pot guanyar tothom. Un Mataró que s'ha posat al partit, ha començat en aquest últim quart amb 11 punts per sota, ara es troba només 6 punts amb aquesta zona que, com dèiem, ha plantejat Daniel Perdiguero. Pilar Bilbao ha demanat temps mort per atacar-la, veurem si encara mantenen la zona.
o passen individual. De moment el que fa és pressionar tot el camp. Pressió 1-2-1-1. Totes 10 jugadores a pista. Els àrbitres diuen que està bé. Per tant, és pilota pel Cerdanyola, que acaba perdent la possessió. La pressió del Mataró ha fet efecte i juga el Mataró. És Ariadna Magrinyà, la base, votant, li deixen tirar, no s'atreveix. Finalment busca Cíntia Molina dins de la zona, d'esquena a la cistella, combina fora amb Natàlia Casals, encara Natàlia, segueix Natàlia, Natàlia busca la penetració, finalment la queda Cíntia Molina, s'acaba la possessió, bona defensa del Cerdanyola, aplaudeix Pilar Bilbao, i tan sols queden 4 minuts 17 segons per acabar aquest quart i per tant el partit. És Helena Múrcia, creua la pista, la demana Carla Pérez, al cantó dret de l'atac, els bloquejos perquè rebi Sílvia Diao, no ho aconsegueix, finalment combina amb Lara Fernández, que finta la passada Carla Pérez, que se'n va cap a la cistella, que força la falta personal de Judit Ortiz. Sacarà de fons el Cerdanyola. 6 punts amunt, 4 minuts per jugar, per acabar aquest partit d'aquesta novena jornada de Copa Catalunya Femenina que poden gaudir aquí a Xala, a la plataforma en streaming de la xarxa, per gaudir del millor esport. És Helena Múrcia amb Lara Fernández, al coll de l'ampolla, juga cap a Sílvia Diao, que li torna a Lara Fernández, bona pilota interior, se li escapa, queden 4 segons de possessió, finalment no s'entenen Lara Fernández amb Anna Iglesias, recupera el Mataró. Ja la baixa i ordenant jugada camiseta Ariadna Magrinyà, que combina amb Judit Ortiz, que li torna a Ariadna Magrinyà. Aquesta combina amb Laida Martínez, li torna a Ariadna Magrinyà, que busca la penetració. Ha quedat sola Cíntia Molina, li torna a Ariadna Magrinyà. Bona defensa del Cerdanyola, no saben què fer les jugadors del Mataró. Ha quedat sola Laida Martínez de 3. No, li fa la corbata. I ha sortit de dins aquell llançament de 3 de Laida Martínez. I a jugar el Cerdanyola, és Sílvia Diao. Votant al cantó esquerre, busca per rebre Carla Pérez, finalment és Lara Fernández, de l'altre costat Helena Múrcia, que li demana el bloqueig a Lara Pérez, segueix Helena Múrcia, cap a Lara Pérez, ha quedat sola de mitja distància, no hi va el rebot, el carregava Sílvia Diao, se queda però Ariadna Magrinyà, surt ràpid l'Ariadna Magrinyà, se'n va de tothom, encara Ariadna, bona assistència cap a Cíntia Molina, cistella fàcil, contra taulell, per reduir la diferència només 4 punts, queden menys de 3 minuts, 51-55, és Helena Múrcia, ara fa molts minuts que el Cerdanyola no aconsegueix anotar. Aquesta zona està fent efecte. És Carla Pérez de 3. Triple de Carla Pérez, que ja en porta 4 en aquesta segona meitat. I una altra vegada, quan el seu equip més la necessitava, apareix per posar terra de per mig. I ara perd la pilota el Mataró, no s'han entès. Natàlia Casals amb Cíntia Molina. Recupera la pilota el Cerdanyola. 7 punts amunt, quan només queden 2 minuts i mig. Pressiona el Mataró, veurem ara si aconsegueix recuperar la pilota. És Carla Pérez, ara en passes, surt molt bé de la pressió. La té Lara Fernández, que es frena, demana calma. Li cedeix a Carla Pérez. I aquesta Helena Múrcia, la capitana d'aquest Cerdanyola. Helena Múrcia, cap a Sílvia Diao. Segueix la zona del Mataró. Carla Pérez. Li posa el bloqueig a Lara Fernández, no decideix passar, finalment juga amb Sílvia Diao, busca la penetració molt forçada, ara bona defensa del Mataró, l'àrbitre finalment xiula falta, protesta Daniel Perdiguero, protesta el públic, protesta tothom, ningú entén res, l'àrbitre però ho té molt clar, ha assenyalat falta, l'àrbitre li demana ara a l'entrenador Daniel Perdiguero que es calmi, que no protesti, i serà la pilota de fons pel Cerdanyola. És Helena Múrcia, combina amb Eva Almasque, li torna Helena Múrcia. Aquesta la canvia de costat cap a Sílvia Diao, que busca la penetració molt forçada, intentava una pilota molt complicada interior, surt ràpid al contraatac. El Mataró és Judit Ortiz, 2 punts de Judit Ortiz, cistella fàcil entrada contra taulell, per reduir la diferència a 5 punts. Ara hi ha falta personal del Mataró en la pressió. I només queden ja menys de 2 minuts. 5 punts de diferència que separen tots dos equips. 5 punts favorables al Cerdanyola, 5 punts en contra del Mataró.
i segueix la zona, aquest a 2-3, que de moment li està donant efecte al Mataró. És Helena Múrcia, combinant amb Lara Fernández, rotació exterior, cap a Carla Pérez, li posa el bloqueig a Eva Almasque, es finta, llença de 2, no hi va, el rebot en atac, se'l queda Eva Almasque, i ja juga cap a Marina Garcia, li torna Carla Pérez, li torna Marina Garcia, que està sola de 3, no hi va, el rebot en atac, el carregava Helena Múrcia i Lara Fernández, finalment és falta d'Helena Múrcia, de la capitana d'aquest Cerdanyola. 1 minut 26 segons per acabar el final d'aquest partit. Emoció fins al final. Ataca el Mataró. Ho fa Ariadna Magrinyà, votant amb la mà dreta. Li deixen espai per llançar, no s'atreveix. Finalment combina amb Caral Coll, que es gira, que llença, que no hi va. El rebot poderós d'Helena Múrcia. Helena Múrcia demana calma. Segueix ara individual per part del Mataró. Defensa individual. Queda sola Carla Pérez de 3, no hi va, el rebot, el carrega en atac i se'l queda Marina Garcia, quin gran rebot, però no s'entén amb Lara Fernández, però aconsegueix recuperar Carla Pérez, que trenca cap al centre de la pista, troba la falta personal de cara al coll, seran 2 tirs lliures per Carla Pérez, ja en l'últim minut de partit, 53-58, tirs lliures molt importants i decisius per Carla Pérez. El primer, que no hi va. El primer no hi ha anat. Veurem el segon. Carla Pérez avui amb 20 punts. El segon de Carla Pérez, que sí que hi va. 21 punts per la jugadora visitant. Ja tens mort demanat per l'entrenador Daniel Perdiguero, per l'entrenador local. Mataró 53, Cerdanyola 59. Queden 52 segons de partit. 6 punts amunt al Cerdanyola. I veurem què passa. Com saben, en bàsquet pot passar de tot. 6 punts no són res. Atacarà el Mataró. Quin gran partit més interessant que estem vivint aquí a Xala. La plataforma de la xarxa en streaming per gaudir del millor bàsquet, del millor hoquei, del millor rugby, del millor handbol. Tot ho poden seguir per aquesta aplicació en streaming. En l'altre partit que poden gaudir a Ixala és de la categoria masculina de la Copa Catalunya entre el Sant Cugat Negre i l'Almeda. Guanya el Sant Cugat per 64-49. També poden seguir a través de les televisions locals i també a través d'Ixala el Picat Castellbisbal amb el resultat del Picat 67, Castellbisbal 65, també emoció fins al final en aquest partit que poden gaudir per Xala i per les televisions locals. El que ens interessa, però, és el partit que estem gaudint aquí al Palau d'Esports Josep Mora de Mataró, en aquesta jornada 9 de la Copa Catalunya Femenina entre l'Unió Esportiva Mataró i el Club Bàsquet Femení Cerdanyola. 6 punts per sobre les visitants, però la posarà en joc al Mataró. Ho farà Ariadna Garcia, des de camp atacant, ofensiu. La posa en joc Ariadna Garcia, els bloquejos perquè rebi cara al coll sota la cistella i rep finalment a la cantonada. Li torna Ariadna Garcia, Ariadna Magrinyà, que llença de 3, Ariadna Magrinyà, triple d'Ariadna Magrinyà. Ara xiula, ha sonat la botzina del marcador, ningú entén res. Veurem què decideixen els àrbitres. Quan hi ha hagut triple d'Ariadna Magrinyà, que li han deixat tot el partit espai per llançar, no s'ha atrevit a fer-ho. Ara sí que s'ha atrevit, quan quedaven només 52 segons, ha aconseguit anotar, ha reduït la diferència a 3 punts. I seguirà el Cerdanyola de fons, pressiona tota la pista al Mataró. Qui rep és Carla Pérez, pressionada per Natàlia Casals, intenta fer el 2 contra 1, segueix Carla Pérez, no deixa anar la pilota, segueix encara Carla Pérez. Ara finalment ha trobat la falta de cara al coll. Seran 2 tirs lliures per Carla Pérez, que sembla que s'ha fet mal al turmell esquerre. Cares de preocupació a la banqueta visitant. Li demana disculpes la jugadora local Natàlia Casals. Esportivitat per part de les jugadores, aplaudeix el públic aquí a Mataró. I seran 2 tirs lliures, com dèiem, per Carla Pérez. Queden 38 segons, 5-6, 5-9, emoció fins al final. Carla Pérez de línia
del 4,75. El primer que va dins Carla Pérez, que pot quasi sentenciar el partit. No ho dic amb la boca petita perquè això és bàsquet, però Carla Pérez que nota tots dos tirs lliures, que posa 5 punts de diferència entre tots els equips. Torna a haver-hi un altre temps mort de Daniel Perdiguero. 38 segons, 5 punts de diferència entre tots els equips. El Cerdanyola que busca la segona victòria fora de casa i la seva tercera victòria en total. El Mataró que busca la seva tercera victòria a casa i la seva 5a victòria global. Com dèiem al principi de la transmissió, el Mataró que porta 4 partits seguits guanyats, que vol seguir aquesta ratxa, el Cerdanyola que la volia trencar i que també volia trencar la seva ratxa de 2 partits consecutius perdents. De moment ho té a la mà. La setmana següent el Cerdanyola que jugarà a casa davant del Joviat i el Mataró que viatjarà a la pista de l'Igualada. Tot això, però, serà la setmana que ve. Aquí encara queden 38 segons per jugar, si no hi ha pròrroga. Sacarà el Mataró amb camp ofensiu. Com veuen, 56-61, 38 segons per jugar. La posarà en joc Ariadna Magrinyà, amb l'11 a l'esquena. Es mou Natàlia Casals, que és qui rep, que prova llançament ràpid, no hi va, no toca ni cistella. El rebot és pel Cerdanyola, la té Marina Garcia, li fan el 2 contra 1. Rep la falta personal, la desesperada del Mataró. Seran 2 tirs lliures per a Marina Garcia. I ara sí, que si m'ho permeten, si aconsegueix anotar els 2 tirs lliures, el Mataró tindrà... Perdoneu, el Cerdanyola tindrà el partit quasi a la butxaca. El primer que va dins anota molt bé Marina Garcia. 5-6, 6-2. 30 segons. El segon de Marina Garcia, que també va dins. I juga ràpid el Mataró. Ha d'anotar ràpid si vol remuntar aquest partit. Comet falta Helena Múrcia, molt intel·ligentment, perquè el seu equip encara no està en bonus. I jugarà, sacarà de fons de banda el Mataró. 25 segons. 7 punts amunt l'equip visitant. Ja juga el Mataró, ha llançat ràpid, és Ariadna Magrinyà. Llença de 3, Ariadna Magrinyà, no hi va, rebot per Carla Pérez. I falta personal de Judit Ortiz. 2 tirs lliures, per tant, per Carla Pérez. No ha trobat encert el Mataró en aquests 2 últims atacs. Veurem Carla Pérez, que avui en aquesta segona meitat està fent un autèntic partidàs. S'hi pot posar ja la sentència en el marcador. El primer de Carla Pérez amb suspens, però que entra. 24 punts per Carla Pérez. El segon que no hi va, però el rebot és per Lara Fernández i rep la falta personal de Natàlia Casals a la desesperada. Per tant, 2 tirs lliures més pel Cerdanyola quan queden 14 segons per acabar aquest partit. Lara Fernández des de la línia de personal, el primer que no hi va. Veurem el segon de Lara Fernández, que el segon sí que nota. 5-6, 6-5, marcador cap i cua. Juga ràpid el Mataró, és Ariadna Magrinyà cap a Natàlia Casals, que torna a llançar la 3, que no hi va, el rebot és Carla Pérez. Ja no fan falta l'equip local. Se la passen entre Helena Múrcia i Carla Pérez, aquesta cap a Lara Fernández, la perd, recupera Judit Ortiz, s'acaba el partit. Final del partit. Unió Esportiva Mataró 56, Club Bàsquet Femení Cerdanyola 65. Ho celebren les jugadores visitants, ho veien en imatges, s'abracen, contentes, trenquen la ratxa de 4 victòries consecutives del Mataró i aconsegueixen la seva tercera victòria, una victòria molt important que les ajudarà a escalar posicions en aquesta classificació, en aquesta lliga tan igualada com és la Copa Catalunya Femenina. Gran partit de bàsquet que han viscut
molt i molt interessant aquest partit. Com diem, Mataró 56, Cerdanyola 65. Això és tot des d'aquí, des del Palau d'Esports Josep Mora de Mataró. Us esperem la setmana que ve amb més bàsquet aquí a Xala. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins aviat.